He estat treballant aquí d'infermera des de l'any 79. Ara fa res, un mes i mig, dos mesos que m'he jubilat i a part d'això vaig estudiar també en aquesta casa, ha sigut una casa molt important per mi, amb la que he disfrutat molt, he passat moments també difícils, però sempre m'he sentit molt a gust. Hi ha hagut un canvi important amb la professió, ara som molt més independents, he aconseguit també incorporar altres camps com de recerca, d'investigació, de gestió, que tenen més pes. La investigació en infermeria és essencial per millorar la qualitat de les cures envers els nostres pacients i la particularitat que té la investigació en infermeria és que tenim una visió holística envers les persones. És important tenir en compte que la nostra investigació generalment la fem en col·laboració amb altres professionals, com poden ser metges, treballadors socials, rehabilitadors, però tot ho fem abordant de manera integral perquè veiem quines són les necessitats dels nostres pacients. El més important a l'hora de treballar, les habilitats jo crec que són a vegades més humanes, sobretot treballant aquí perquè el pacient es troba en una situació més vulnerable i confia en tot l'equip assistencial. Llavors crec que és molt important, a part d'habilitats tècniques, també habilitats més humanes i sobretot això, confiar, treballar tots junts. El primer que em va cridar l'atenció de la UCI era la gran tecnificació, però també el tracte proper al pacient i a la família. Estàs amb un límit entre la vida i la mort i la teva ajuda pot ser que es decanti cap a la vida del pacient i això resulta molt gratificant. La formació continuada de la UCI és important perquè les tècniques canvien i la tecnologia avança. I hem de garantir la millor assistència als nostres pacients i transmetre aquests coneixements a les noves generacions. Volia treballar amb persones i quan vaig descobrir infermeria i em vaig començar a mirar tot el que oferia, vaig veure que era el meu i que m'aportava tot el que jo havia buscat. Crec que infermeria, a part d'aportar-nos tot el que és el contacte amb la gent i el que jo tenia clar des del principi, que és el que volia, també aporta una formació molt àmplia des del primer any fins que acabes i tots els que et queden després com a professional. Que hi ha coses que no s'acaben amb el 65.